El proper dissabte 6 d'abril, el monestir de Montserrat convida nois i noies de 20 a 35 anys a viure un dia de recés. El pare Antoni Pou, monjo de Montserrat, dirigirà aquesta jornada que té com a objectiu reunir joves en esperit de recerca que valoren la dimensió espiritual en les seves vides i volen aprofundir la seva fe. La conferenciant convidada és la periodista especialitzada en religió, Míriam Díaz Bosch. El recés porta per títol Viure l'Evangeli des de les xarxes socials. Després de l'activitat de benvinguda, els participants podran optar per assistir a la missa conventual o començar una reflexió personal a partir d'uns textos espirituals. A les 12 tindrà lloc la conferència sobre les tecnologies de la informació i la comunicació. A la tarda es compartiran en grup les reflexions generades per la ponència i, per acabar, hi haurà una pregària amb cants ATZ per posar davant de Déu les reflexions i els anhels que haurà suscitat aquesta jornada. Aquest recés tindrà lloc a l'hostatgeria del monestir de Montserrat i s'emmarca dins les activitats pastorals que es realitzen periòdicament en aquest espai. El preu és de 10 euros, que inclou el dinar al menjador de l'hostatgeria.